Cal ensenyar què va ser l'Holocaust per tal que no torni a passar. Amb aquesta intenció es va desenvolupar l'acte en commemoració al Dia Internacional de les Víctimes de l'Holocaust, el qual va tenir lloc al Seminari Conciliar de Barcelona. L'acte, organitzat per la Facultat de Filosofia Ramon Llull, va anar presidit pel cardenal Sistac. El degà de la Facultat de Filosofia, mossèn Jaume Aymar, va introduir l'acte, plantejant el tema a partir de les preguntes de Benet XVI, durant la seva visita a Auschwitz el 2006. On era Déu en aquells dies? per què va restar callat, com és que va tolerar aquest excés de destrucció, aquest triomf del mal. És una crida a la nostra consciència i és una crida a dir bé, podem continuar tenint esperança a la humanitat després del que va passar en aquests camps de concentració. Certament una ferida així ens fa madurar a tots. Aquesta introducció va continuar amb la intervenció del doctor Simon Emergui, president de l'associació jueva d'àmbit internacional més important, la Nai Brit Magmanides, coorganitzadora de l'acte. Emerguí va motivar la promoció d'aquests actes que vetllen perquè la memòria col·lectiva d'aquests milions de víctimes de l'Holocaust es mantingui. Cal ensenyar el que va ser l'Holocaust perquè no es torni a repetir mai més. Contra l'oblit hem de transmetre. Contra el silenci hem de senyar. Contra la negació hem d'educar. Segons va dir, cal educar per tal de fomentar els drets humans en un clima de diàleg i solidaritat contra la xenofòbia, els prejudicis, el racisme i l'antisemitisme. Després d'un minut de silenci en memòria de les víctimes, va començar la ponència del rabí Alain Michel, que duia per títol La Shoa, entre l'absolut i el relatiu i entre el particularisme i l'universal. En la seva intervenció, Michel va reflexionar sobre la Shoah des de les teories dels filòsofs jueus André Neher i Manitou, dues explicacions sobre la presència de Déu a la història universal i, més concretament, a la de la tragèdia de l'Holocaust. Es va parlar del silenci de les víctimes i el silenci de Déu, que no és més que la conseqüència de la llibertat que ens va donar.